dic Soraya i soc la classe d'Ixars. Avui us faré una crítica literària del llibre Contes verticals. L'autor és Màrius Serra, l'il·lustrador és Picanyol, es va editar l'any 2009 i té 96 pàgines. El tipus de llibre és clàssics, poemes acròstics. Aquest llibre porta un recull de 20 contes a dins del llibre i és perquè els nois i noies el llegeixin si els agraden els clàssics poemes d'acròstics. I gràcies a les il·lustracions els nens el podem entendre millor. Hola, em dic Maria de la classe de All Blacks i us presentaré un llibre que es diu Detectiu de la Tina Superbruixa. L'autor és Gnister. Il·lustracions de Birgit Drieger. Editorial Cristina González. Col·lecció Bruixola. Any d'edició 1999. Pàgines... Nombre de pàgines 119. Argument. Està bé perquè si t'agrada llegir o t'agraden les aventures, els misteris i la màgia, aquest llibre t'agradarà. M'ha agradat perquè és un llibre amb misteri i saber si al final sap qui ha robat la bici de la mare. Em dic Nico, soc de la classe d'All Blacks i parlaré d'un llibre que es diu Herois per casualitat. L'autor, el que l'ha escrit, es diu Laura Gallego. L'il·lustrador es diu José Luis Navarro. L'editorial és Bruixola, la col·lecció Delta Mar. L'han editat el 2016, té 168 pàgines, és a partir de 10 anys i el tipus de llibre és d'aventures. L'argument. Una vegada un reine de fantasia governat per un rei i una reina que tenien una filla i es van proposar buscar-li marit. Van fer un concurs per valents per saber qui es casava amb la princesa. Decidits a prendre la missió, un original grup d'aventures es posa en camí cap al castell, sense sospitar els innumerables perills que havien de superar. És un fascinant i divertidíssim relat d'aventures i màgia. La crítica crec que el concurs no solament tindria que ser per valents, sinó per tota mena de persones i que no cal que es preocupin per la princesa perquè encara li falten molts anys per buscar marit. Em dic Àngela, soc de la classe de All Blacks i faré la crítica literària del llibre Contes a la ploma, al llapis i a la ploma. L'autor és Narcís Oller i l'il·lustrador també és Narcís Oller. L'editorial és EDB i la col·lecció Els Lleons. El nombre de pàgines és 96, l'edat recomanada són 8 anys i el tipus de llibre és un llibre de diferents petites històries. L'argument. El llibre conté 7 petites històries escrites pel senyor Narcís Oller, que són històries molt divertides i esbojarrades. Per exemple, un home que creu que té un cascavell al cap, un noi a la nit fosca i solitària, etc. Totes aquestes i moltes més. Crítica. Malgrat que aquest llibre és divertit, conté vocabulari una mica difícil per a alguns. Encara i així jo el recomanaria perquè segueix sent molt entretingut i podria agradar als nens a partir de 8 anys.
Soc l'Ariadna de la classe d'All Blacks i faré una crítica literària del llibre Les 7 cases del Buti. L'autor és el Josep Gorri, l'il·lustradora és Marta Balaguer, l'editorial és Bambú, la col·lecció és Joves Lectors, l'any d'edició és el 2009, el nombre de pàgines és 88, l'edat recomanada de 8, 9, 10 i 11 anys i el tipus de llibre és aventura. Les 7 cases del Buti és un llibre recomanat per a totes les edats de 8, 9, 10 o 11 anys. És un llibre que fa molta gràcia. L'autor Josep Gorri és un famós escriptor de Barcelona. El llibre ensenya als nens a no ser molt golafre i a acceptar el que tens. La crítica. El Buti és un gos terrier molt panxacontent, que un dia es menja una botifarra i es torna boig i hiperactiu. És un llibre molt divertit i fa molta gràcia, però no és per totes les edats, per tota la lletra que té. Les il·lustracions també es podrien millorar i posar-hi una mica de color, però a part d'aquests petits detalls és un llibre genial. Bona tarda, em dic Tatiana i sóc de la classe de All Blacks. Us faré una crítica literària d'aquest llibre. Títol: Formidable. Autor: Miguel Ribas. Il·lustrador: Marc Torrent. Editorial: Bambú. Col·lecció: Joves Lectors. Any d'edició: 2007. Nombre de pàgines: 80 pàgines. A partir de 8 anys. Tipus de llibre: aventura, fantasia i natura. Argument: la fina formiga és una girafa eixerida com n'hi ha poques. La fina és la més petita del ramat, però quan les girafes han de viure una aventura, ella és la més valenta. Crítica: la història és molt divertida i entretinguda, però a nivell d'imatges podria millorar, ja que són molt infantils i als nens de 11 anys no els agrada tant. Per als nens petits que tenen dificultats a llegir, té massa lletra. Hola, em dic Maria, de la classe d'All Blacks, i avui faré una crítica literària del llibre de les 7 cases del Buti. L'autor, Josep Gorri. Il·lustrador, Marta Balaguer. Editorial, Bambú. Col·lecció, Joves Lectors. Any d'edició, 2006. Nombre de pàgines, 88. Edat recomanada, de 8 a 11 anys. Tipus de llibre, d'aventures. Les 7 cases del Buti parla d'un gos terrier que va pels carrers robant botifarres i des del dia que va provar la botifarra es torna hiperactiu i addictiu. Aquest llibre és d'aventures i la crítica sobre aquest llibre és... Si t'agraden les aventures, aquest llibre és bo. I jo ho recomano per a 11 i allà 10 i 11 anys. Hola, em dic Fran, soc de la classe del Black i us presentaré aquest llibre que es diu Viatge en el temps 3. L'autor és el Jerónimo Stilton amb l'il·lustrador Miguel García. L'editorial és Destino. La col·lecció Jerónimo Stilton i l'any d'edició és 2012. Té 384 pàgines i l'edat recomendada és 12 anys. El Jerónimo Stilton s'endensa en el tercer viatge en el temps. Viatja per l'era glacial, l'antiga Grècia i el Renaixement. Però si no t'agrada la història o veure les èpoques molt antigues com l'era glacial o l'antiga Grècia, aquest llibre
no és recomendable per edats més petites. Permíteme bailar contigo esta pieza. Entre todas las mujeres se resalta tu belleza. Me encanta tu firmeza, te mueves con destreza. Muévete, muévete.